Ahir mateix en el Congrés dels Diputats es va celebrar la primera jornada del debat de política general i el president Rajoy va deixar clar que la Constitució és la llei, que ell ha de garantir el compliment de les lleis i que, per tant, no es permetrà la celebració d'un referèndum a Catalunya. Aquí ara li faré una cita bíblica. No? L'Evangeli diu que la llei està feta per les persones i no les persones per la llei. I això ho diu l'Evangeli, però doncs ara deixant l'Evangeli al seu lloc, que no és el de la majoria, segurament, de la població, la Constitució està feta pel poble i la Constitució, si té algun valor, és perquè reflecteix la voluntat del poble. Per tant, no hi ha res per sobre de la Constitució amb una excepció, que és la voluntat popular. La voluntat popular, per definició, està per sobre de la Constitució. A més, aquí hi ha una ironia, que és que aquesta Constitució s'ha canviat, i s'ha canviat a porta tancada, diríem, en el moment en què hi ha hagut la imposició de que la prioritat del que seria la política del govern en aquests moments a l'Estat espanyol sigui aquest retorn del deute. Que tu, en un moment d'emergència social com el que tenim, el que ens deia la Constitució és que hi ha unes necessitats bàsiques de la població i que el govern, el governant, en un moment de crisi social, ha de prioritzar aquestes necessitats. I aquest canvi que hi ha hagut de la Constitució, que se suposa que no es pot canviar i s'ha canviat fa uns mesos, el canvi ha estat precisament per dir que no, que en un moment de crisi com el que estem vivint, la prioritat serà aquest retornar el deute o aquest complir amb aquests criteris de convergència econòmica o de, com es diguin, a nivell europeu. Això ha sigut un canvi i això torna a ser un exemple d'això que abans he anomenat una burla directa del que seria el ciutadà i la legitimitat democràtica.